Esto no va a ser fácil. No tan fàcil com antes. Indiana Jones ha tornat. A més, torna a Catalunya en versió amb llengua catalana. Tot un èxit pels que érem jovenets a la dècada dels 80 i això del cinema en català era pràcticament residual. Ha tornat, doncs, l'aventurer per excel·lència que ha creat una icona cinematogràfica amb un barret, una caçadora de pell i un fuet. Indiana Jones va néixer l'any 1981 tot cercant l'Arca Perduda. El binomi George Lucas i Steven Spielberg van crear una història perfecta, d'aventures per tothom com les d'abans. Un actor ja consagrat, Harrison Ford, va aconseguir la química justa per crear l'heroi un xic poca-solta, un xic honest, un xic savi i molt, però que molt valent. El 1984 arribava la segona part, Indiana Jones i el Temple Maleït. Per a uns és la millor, d'altres, en canvi, diuen que és la més fluixa. Però tot i l'aparença de ser un film més infantil que el primer, amaga un guió més fosc i més cruel. Tot i això, el mite del personatge va augmentar i ja va esdevenir una icona del setè art. El 1989, Steven Spielberg rodava la tercera part, la darrera creuada. Tornaven els nazis, tornava l'esperit aventurer 100% i descobríem un magnífic pare d'Indiana, protagonitzat pel gran mestre Sean Connery. Tant Ford com Connery van demostrar el per què eren uns excel·lents actors. Indiana. Déjalo. I ara us deixem amb el tràiler de la quarta pel·lícula. 26 anys després retorna en el regne de la calavera de cristall i ho fa en llengua catalana. I també ho fa amb l'actor que ha donat la química perfecta per recrear aquest personatge. Cada dia és professor d'arqueologia i cada nit es vesteix amb un barret, una caçadora de pell i un fuet i surt a buscar aventura. El seu nom és Indiana Jones. Vamos, genio. ¡Rápido! ¡Vamos! ¿Qué va a hacer ahora? Sus planes nunca van tan lejos. ¡Ah! Yo en tu lugar me taparía los oídos.